Me n'alegro. Parlem de companys. Parlem de companys. Aquell efecte sonor de les bombes. Sí, al principi, pràcticament... jo reconec, jo no ho haig de dir, però és molt maco al principi. Hi ha una altra cosa molt important. Allà hi ha el company que ho fa l'Iriondo, però qui l'acompanya? Lluís, no estiguis trist. Estic segur que abans de 2 o 3 anys tornarem a estar aquí altra vegada. És el mateix que va acompanyar a companys, el que el va anar buscant allà i el va portar, perquè m'ho va explicar ell. Però llavors, esclar, llavors era un noi jovenet, i en canvi quan rodem això, que ja és el 78, no sé quin any, ell ja és un home gran, i això li dona una autenticitat, és a dir, en allà hi va una persona que fa de companys, però l'altra està fent d'ell mateix. El dia que rodàvem en l'escena del balcó, resulta que es reunia a l'Ajuntament de Barcelona, es reunia la ponència o la comissió, no ho sé, de l'Estatut de Catalunya. Sortia amb ell i diu, i em va explicar, diu, em vaig quedar fotut. Mira cap allà i veu el company. Hòstia! I clar, de seguida diu, home, això és la pel·lícula. Diu, però la primera impressió que vaig tenir, diu, em va agafar una cosa al cor, vaig dir, com pot ser, allà hi ha el company. I de seguida vaig dir, la pel·lícula, però el va emocionar. Molta gent m'ha vingut i m'ha dit, sobretot de l'època que la vam estrenar, jo m'he fet catalanista gràcies a aquesta pel·lícula. Un em va dir, tinc un retrato de companys allà al meu despatx i és per la pel·lícula. Sí, la pel·lícula, sobretot, Companys era una persona desconeguda. Clar, tingues en compte que el franquisme la va amagar. El va matar, però amagant-la. Però no us n'adoneu que solament un nou partit obrer de disciplina catalana podria capgirar aquesta merda de política en la que estem tots atrapats? Jo vaig votar contra l'adhesió a la Tercera Internacional i ho tornaria a fer. Nosaltres només som sindicalistes. Però que no ho veus, que si no ens unim, les dretes sempre ens foten? Sereu sindicalistes, però a la presó o al cementiri? Escolta'm, Salvador, pensa-ho i parla amb els teus companys. Si no ens unim, ens caurà sobre una dictadura. Jo sempre dic que un dels grans errors polítics de Franco és haver matat a companys, perquè amb això va crear un mite, un màrtir i una cosa de... Ara, Companys encara està jugant, ara. Per dura que sigui la idea, és que no hi ha res més fèrtil pels pobles que la sang dels seus màrtirs. Mira, Miquel, hi ha moments desgraciats per fer frases. Aquest n'és un. No l'he feta jo, la frase. És d'en Companys. La pel·lícula, jo me l'estimo molt, me l'he estimada molt, i crec que la pel·lícula ha fet molt... La pel·lícula, jo me l'estimo molt, me l'he estimada molt, i crec que la pel·lícula ha fet molta feina des del punt de vista del catalanisme. Molta feina. Sí, va anar al Festival de Canes. Va anar al Festival de Sant Sebastián. I va haver merder, perquè hi havia un no sé qui era, que no volia que anés al festival. Hi va haver un mullader impressionant. Ara mateix no et sé dir qui era que s'ho oposava. Em van fer una pressió, però tan enorme, perquè a més em van prometre, fixa't bé, em van dir, mira, si retires la pel·lícula de Sant Sebastián, et farem jurat del festival, seràs jurat del festival o president del jurat de Sant Sebastián, la pel·lícula la portarem al festival, a un festival que hi ha al costat, a França, i allà li donarem el primer premi. Per què vaig dir jo que no? Per una persona, per l'Iriondo. Moriré estimant-te. El teu retrat el portaré amb mi. I el darrer pensament serà per a tu i els meus fills, amb l'amor a Catalunya. Et besa el teu espòs, Lluís. Jo sé que l'Iriondo el que volia per sobre de tot era la seva pel·lícula
a Sant Sebastià. Quan ja estàvem allà i això, hi va haver que dir el premi d'interpretació se li ha de donar a l'Iriondo. El moment de donar els premis, Premio de Interpretació amb un sud-americà, un silenci espantós perquè tothom, si hagués sortit l'Iriondo, hagués sortit un aplaudiment brutal, i s'aixeca una persona del Llonses i comença a cridar sí, visca, viva, viva. I ens quedem tots dos mirant, era amic d'ell, amic meu, un de cine, un d'Arri Batasuna. Fixa't tu, Sí. No s'entén res. Què va passar? No ho sé. Van passar coses estranyes, però no volien. Ara la pel·lícula ja va tenir molt bona acollida, no va tenir cap premi, és igual, no entens,